trobar una postura còmoda. Seu amb l'esquena recta però sense rigidesa. Deixa que el teu cos trobi el seu equilibri natural. Tanca els ulls. Respira lentament pel nas i deixa anar l'aire per la boca. Ara farem 3 respiracions lentes. Amb cada inhalació, deixa que l'aire t'ompli de calma. I amb cada exhalació, deixa anar tot allò que pesa. Aquesta meditació és una invitació a escoltar la teva veu interior, aquella saviesa silenciosa que t'habita. No cal entendre res, només escoltar des del cor. Deixa que el teu cos reposi en la quietud. Sent el contacte dels peus amb la terra, el pes del cos sobre la cadira, l'aire que acarona la pell. Respira i amb cada respiració torna a tu, torna a casa. Ara porta la teva atenció al centre del pit, al teu cor. Imagina que hi respires dins, com si la llum entrés i sortís d'aquest espai. Dins del cor hi ha un silenci viu, un espai on la teva ànima parla sense paraules. Potser hi sents calma, potser hi sents emoció, o potser només silenci. Sigui el que sigui, està bé. I és en aquest espai on et pots preguntar: què em demana la meva ànima avui? Cap a on em vol portar aquesta crida interior? Deixa que la resposta arribi sense pressa o simplement reposi dins teu. Respira-hi dins. Sent la confiança d'estar connectada amb la teva essència. Recorda, no cal fer res, només estar, només escoltar. A poc, torna a sentir el teu cos, els peus, les mans, l'esquena. Mou-te amb suavitat. No cal que obris els ulls. Farem 3 respiracions profundes.
Deixa que és moment d'escolta i presència. Has tornat a casa, dins teu. Quan vulguis, obre els ulls i porta amb tu aquesta calma, aquesta veu interior que et guia amb amor.